taxi, el primer pas en el transport autònom que ja porta passatgers a Pequín. El grup tecnològic Baidu i la seva aplicació Pony.ai han obtingut l'aprovació de la capital xinesa per l'ús comercial dels primers taxis de conducció 100% autònoma. Sembla un taxi normal, però no porta conductor, sinó que circula de manera totalment autònoma per la ciutat de Pequín. Durant la fase de prova de Pony.ai es van realitzar més de 500.000 viatges. Ara ja són 12 els turismes que circulen per la ciutat i a cada viatge només poden transportar 2 passatgers alhora. Els nous taxis autònoms es troben a la zona sud de la ciutat, a l'àrea de Yishuan, disposats en 600 punts de recollida i estacionament. L'auge del comerç electrònic i pagaments en línia permeten als creadors del projecte ser optimistes, però tot i l'avenç tecnològic al sector, es preveu que passi temps abans que els taxis funcionin sense la presència humana a causa de les normes i els requisits de seguretat. Círculum, la cadena de blocs per blindar la universitat. La consultora tecnològica Seidor ha creat la xarxa Círculum. Es tracta d'una eina basada en tecnologia blockchain dissenyada per augmentar la fiabilitat i transparència en els intercanvis d'informació entre membres de la comunitat universitària. El projecte s'ha creat amb la col·laboració d'Eurecat, que s'ha encarregat de dissenyar i desenvolupar el smart contract en el qual es basa el sistema, i amb la Universitat de Vic i la Universitat Oberta de Catalunya, les quals realitzaran una prova pilot a alguns dels seus títols universitaris. El Consorci de Serveis Universitaris de Catalunya ha supervisat el projecte per garantir una autentificació vàlida a través de la Federació d'Identitat. Aquest fet permetrà que l'eina pugui estendre's a tot el conjunt del sistema universitari. La Cambra de Barcelona engega una campanya per potenciar la digitalització de les empreses. La Cambra de Comerç de Barcelona ha posat en marxa una campanya per potenciar i impulsar la transformació digital de les empreses, millorar la seva competitivitat i implementar l'economia digital entre l'empresari. Segons ha informat la Cambra de Comerç en un comunicat, l'organització oferirà plans de digitalització personalitzats per definir un pla d'acció per a cada companyia, auditories per millorar el posicionament web i diagnosis de ciberseguretat. Paral·lelament, també s'informarà i sensibilitzarà les empreses en el seu procés de digitalització a través de l'oficina Accelera Pyme i s'impulsarà el programa Startups for Pymes, que posarà en contacte empreses amb startups perquè puguin col·laborar amb l'implementació de noves tecnologies. Projecte Starline. Google ha presentat el seu nou projecte de videotrucades, Project Starline, un servei que permetrà la comunicació entre dues persones ubicades en diferents espais físics a través d'un holograma tan realista i 3D que semblarà que estiguin compartint ubicació. Project Starline està compost de múltiples càmeres i sensors, a més d'un gran marc on veurem a l'altra persona en la seva mida real. Per fer possible tota aquesta experiència, Google ha comptat amb l'aplicació de la investigació per ordinador, aprenentatge automàtic, àudio espacial i comprensió en temps real. La intenció d'aquest projecte és aconseguir amb l'holograma la sensació que una persona està asseguda davant de l'altra, tan realista com si estiguéssim compartint espai. De moment, aquest projecte només està disponible per a algunes oficines que estan provant els seus serveis amb els equips especialitzats. No obstant això, Google planeja llançar l'eina al públic en un termini curt de temps.